situació. Si els treballadors no poden pagar ni les hipoteques ni poden anar a comprar, com reactivarem l'economia? Jo crec que en els propers dies haurem de sortir molts més dies al carrer. Aquesta és una crisi que volen que la paguem, que volen que la paguem amb escreix. Mai havíem pensat que seria tan profunda, que afectaria tanta gent. I afortunadament, doncs, jo crec que amb mobilització, amb una resposta contundent, aconseguirem aturar part d'aquestes mesures que els governs volen posar en marxa. Per això avui estem aquí. Estem aquí en primer lloc perquè avui la Confederació Sindical Internacional convoca a tot el món, coincidint amb el Dia Internacional pel Treball Decent, una jornada de lluita. I segurament que aquesta jornada de lluita avui té més sentit que mai, perquè la crisi és una crisi global i les solucions han de ser solucions globals. I jo avui ho vull tornar a posar de manifest. No es pot vendre una solució només a un país. S'ha de normar tota la situació de les finances internacionals, els moviments de capitals, els moviments comercials. Tot això és necessari situar-lo dins d'una norma global, perquè si no, no podrem sortir-nos de l'especulació i d'aquestes maniobres que l'únic que volen és enriquir-se uns pocs. La salut és un dret i no un negoci! A casa nostra, a Catalunya, avui tenim molts motius per manifestar-nos. La sanitat s'està desmantelant, hem d'aturar aquesta contínua retallada sobre retallada. El servei d'educació està passant moments de gran dificultat, ara li volen ficar mà a la universitat. Hi ha qui crida que la solució és baixar salaris, és degradar més les relacions laborals, ja hem vist que això no porta enlloc. De fet, fa un any que s'ha fet una reforma del mercat de treball que anava en la direcció que demanaven aquests i no ha servit per res. Avui hi ha més atur, hi ha més atur juvenil, hi ha més contratació temporal. Per això jo crec que hem d'anar de debò a fer front a aquesta situació. Això vol dir invertir en investigació i recerca, no descapitalitzar les universitats del nostre país, vol dir formar els joves, vol dir invertir perquè les empreses produeixin amb més valor afegit. Aquest és el gran repte i per això avui estem al carrer a Barcelona. Seran persones grans i encara seguirem amb aquesta situació. Quan deixarem de ser joves per poder marxar de casa? Els nostres pares ja estan farts de nosaltres. Volen que trobem una feina. Si s'estan aplicant aquestes retallades és perquè no s'està fent la política fiscal adient. Catalunya, sense anar més lluny, ha perdut l'oportunitat de recaptar aquest any 250 milions d'euros que segurament que ens haguessin estalviat una part dels reajustos que s'estan fent ara a final d'any. Però s'ha de dir clarament, aquest és un país que la fiscalitat només carrega sobre les persones que cobrem i paguem IRPF. La resta pràcticament no paguen impostos i en aquest sentit jo crec que és necessari, que és imprescindible una reforma fiscal progressiva i que la crisi no la paguem els de sempre, sinó que la paguem tots. I en tot cas, jo crec que temps tindrem de parlar en relació al tema de la creació d'ocupació. Ara, el que ha de quedar clar és que nosaltres no entrarem en una negociació sota els paràmetres que en aquests moments s'estan plantejant els empresaris o algunes organitzacions empresarials o que els sectors més conservadors del país estan plantejant. La solució per crear ocupació, torno a dir, no és la desregulació, no és la precarietat, no és rebaixar els salaris, no és augmentar les jornades de treball, sinó tot el contrari. Nosaltres volem mirar cap als països que realment estan sortint de la crisi, com és el cas d'Alemanya, no hi ha salaris baixos. La formació és el paràmetre més important, la investigació i el desenvolupament. Malauradament, avui no hi ha res que faci pensar que anirem en aquesta direcció. Només cal veure les retallades que s'estan fent a la universitat, que crec que van en la direcció poc adequada. Els sindicats considerem que avui, més que mai, és necessari que ens mobilitzem en la Jornada Mundial pel Treball Digne. Tot sumant les reivindicacions dels treballadors i les treballadores catalanes i europeus, amb el rebuig del model neoliberal de sortida de la crisi i l'exigència d'universalització del treball digne. El treball digne no és un privilegi. Per això us fem una crida a continuar mobilitzant-nos el proper 15 d'octubre a les 5 de la tarda a Plaça Catalunya.